Bueno, Toni, doncs benvingut a Casa Ferrer Vidal, la seu de la Fundació SICAC. Com bé saps, aquestes entrevistes es realitzen a personalitats considerades Patrimoni Cultural Immaterial de Catalunya. El teu nom és un dels grans de l'humor català, per tant, ens fa molta il·lusió que hagis acceptat aquesta invitació. I primer de tot voldria saber com estàs, en què estàs treballant, que t'hem interromput per fer aquesta entrevista. Doncs mira, estic embolicat en mil coses, diversificant molt, sobretot després de la pandèmia vam començar a diversificar perquè les arts escèniques es van veure molt afectades per la pandèmia. Encara aquest cap de setmana parlàvem amb un agent que ens deia que havien patit moltíssim i encara estaven començant a aixecar el vol després d'aquests anys, d'aquests 5 anys que han passat, i la diversificació doncs, ha passat per escriure més, fent més creació, i després per anar cap a altres àmbits. Per exemple, tenim una casa rural i això ens dona una certa estabilitat, sobretot per fer front a d'altres coses. Després també m'he embolicat, que ha estat un bon embolic com a regal, diguem, amb la SICAC, agrupació de cases d'innovació, cultura i art de Catalunya, amb el president Sergi Miñano, i aleshores estem començant projectes que ens fan, que em sembla que jo feia molt de temps que tenia ganes de fer, que eren llocs on poder fer, on poder ensenyar espectacles i donar-los un caràcter cultural xulo. I després fent tots els espectacles que puc mantenir el meu funcionament. Jo no sóc una companyia subvencionada, no he demanat mai subvencions. Una altra cosa és que jo he dirigit espectacles per a altres companyies que sí que tenien subvenció, però jo no demano mai subvencions. Això em dona una llibertat a nivell polític molt gran, perquè puc fer el que em dóna la gana. També em talla ales, però prefereixo tenir la llibertat de poder fer les creacions que vull. I aleshores mantinc en aquests moments, em sembla que són 13 espectacles. En tenim 4 en companyia i estem a punt de començar els següents, seran 6. I després tinc 9 espectacles, que no em surten els números, no sé quants en tinc, 9 monòlegs. És a dir, 9 obres de teatre que estic sol, no monòlegs de bar, és a dir, d'allò de... saps què em passa? Que ahir la meva dona em va dir això, no... Jo faig monòlegs dels clàssics, és a dir, faig una obra sencera que estic sol. Doncs en faig 9. O sigui, ara mateix estàs treballant amb 9 obres? Amb 9 produccions tot sol i després en companyia, amb altres actors, n'estic fent 4 més i una que estem preparant. O sigui, 9 i 4, 3, 14 seran, sí. Déu-n'hi-do. I ens pots adelantar alguna cosa? Ostres, mira, el més antic que faig, que puc fer, perquè després això vol dir que els mantinc tots en producció, és a dir, que quan algun programador ens truca, amb el meu representant, amb en Joan Planes de Girona, artistes en gira, doncs quan ens truquen, podem oferir-los, podem oferir l'espectacle que sigui. El més antic el vaig estrenar l'any 94 i és l'Ombra. Després, un que vaig estrenar el 2002, que és Audiència Irreal, el primer que vaig començar a fer amb el Rei, faig l'Audiència Irreal, després fem un altre espectacle, dic fem perquè no soc jo sol a l'escenari, però som un equip de gent, i l'Antonio Santoyo fent la creació musical i fa de tècnic de so i de llums, i després doncs, tot un equip a darrere, no? Després, Bufonant, un espectacle sobre improvisació en directe, és a dir, tot el que estic fent vaig condicionat pel que el públic m'està cridant des de baix, llavors vaig creant un espectacle en directe, sencer, no un sketch, sinó tot sencer. Després del Bufonant hi ha, o sigui, Audiència Real, hi ha Abdicao, de què va? És un altre espectacle amb el Rei, és un espectacle que és el més difícil que faig, és molts personatges parlant entre ells. Després faig un altre que és 50 años de democracia,
perquè ara farà 50 anys que el rei emèrit va ser rei. Després en faig un altre que és Ser o no res, que és un espectacle més en clau política catalana, diguem. Després un altre que es diu Don Quion, que va sobre el sentit de la vida, bàsicament. És el més seriós que faig junt amb el Ser o no res. Després en faig un altre que es diu... els vaig Atac de ràdio, que va sobre el món de la ràdio. Me'n falta un. Locus Operandi. Home, el Locus Operandi. Locus Operandi, que és molt divertit, que és el que ara estic fent més, que és un espectacle que va sobre fets reals. És a dir, representa que la justícia m'ha prohibit fer imitacions i aleshores em dedico al món de l'òpera, al món de la música clàssica. I llavors explico coses. Aquest em mullo molt, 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 molt. Políticament em mullo, vaja, judicialment em mullo molt. I la gent riu moltíssim amb aquest. Després, aquests són tot sol. Després, en companyia, faig Desesperats pel sexe, que les fem amb el Mingo Ràfols, el Manel Pinheiro, l'Homo APM, el Lluís Altés, un actoràs com la copa d'un com el Ràfols, com el Mingo, i jo faig de substitut del Mingo. Quan ell no pot, ho faig jo. Brots, que és un funeral, molt xulo, molt divertit. És una banda de pallassos, diguem-ne, que les estem passant magres en un funeral. Brots, i després... Ossos, que és un espectacle que va sobre la troballa dels ossos de Cervantes al convent de les Trinitàries Descalces de Madrid, que és de molt de riure també, i després ara estem preparant Tot queda en família, del Ramon Grau, que és un espectacle, és un vodevil, que farem dues actrius, la Irene Jodar i la Mariona Ribas, el Fermí Fernández i jo. Estem preparant tot això. Déu-n'hi-do. I com hi ha temps i com hi ha idees per preparar tantes coses? Mira, jo, clar, m'he format en una escola de creadors de teatre, que era l'escola Jacques Lecoq a París, entre el 82 i 84, i estàs tot el dia rumiant. Molt sovint la meva dona em diu: escolta'm, que estàs parlant sol? I jo li dic: clar. Per què? Perquè estic repassant textos, faig diàlegs que em venen al cap, què diria si, saps? Preparo reunions. Quan prepares una reunió l'has de fer abans, saps? Has de preparar-te el que diràs, el que això, el que... Bueno, i així doncs crees una realitat paral·lela que és molt dramatúrgicament molt interessant. I a nivell del que parlaves sobre, per exemple, aquesta obra que faràs més vinculada a l'òpera, que et mulles molt políticament, creus que és complicat fer humor a Catalunya? Ja no només en el sentit figurat de la paraula, sinó tot el que pot comportar fer un tipus d'humor que potser no a tothom li agrada. Evidentment. És curiós perquè d'això en parlàvem amb un company actor fa poc. Els anys, diguem-ne, abans dels ajuntaments democràtics, era més simple fer humor. Havies d'anar al tanto perquè la censura estava pendent del que feies, però trobaves la manera de dir el que tu volies d'una altra manera. I això creava una manera de fer que era molt clandestina, en certa manera, i que la gent veien el clocar d'ulls que els hi feies, no? I això era molt divertit. Ara has d'anar molt al tanto políticament amb el que dius. Has d'anar al tanto amb el tema religiós, has d'anar al tanto amb el tema polític, has d'anar al tanto amb el tema feminista, amb el tema masclista, has d'anar al tanto amb el tema ista. Llavors,
penso que hi ha menys llibertat ara. Pots fer coses, però saps que els atacs aniran directes. El fet que hagin aparegut les xarxes, tu dius una cosa i tens 300 m'agrades, però tens 2 haters, d'això que es diu, no? Els que t'odien, que et massacren. I aleshores doncs, has de jugar amb tot això. Sí, és complicadet, és un moment complicadet. Jo penso que són involucions, estem als anys 20-40 d'aquest segle i els anys 20-40 de cada segle són un desastre. Bueno, aquesta era una de les meves altres preguntes, si consideres que a dia d'avui hi ha llibertat d'expressió. La llibertat la tens, hi ha llibertat d'expressió perquè és un dret. El dret hi és. Una altra cosa és com s'ataca la llibertat d'expressió des d'estaments que haurien de defensar-la, com és la justícia i com és... Jo me n'he sortit, he tingut judicis per llibertat d'expressió, però justament incidint no en el joc que em volien fer les acusacions, les fiscalies, dient-me vostè va dir això, vostè va dir això, sinó que incidint i sobretot insistint-los en què és un dret, la llibertat d'expressió, van vèncer, van poder guanyar, perquè anaven per mi, vull dir, directament. Llavors, si tu entres en el seu joc, afirmant o negant el que t'estan dient, esclar, et poden enganxar sempre, perquè indirectament estàs acceptant que has fet una cosa dolenta. En canvi, dius, no, jo exercito el meu dret a la llibertat d'expressió, que és un dret reconegut i recollit en l'article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans signats per l'Estat espanyol i que diu que tota persona és lliure d'expressar les seves idees, sense que pugui ser perseguit, ni jutjat, ni castigat pel fet de fer-ho. I aleshores, insistint en aquest dret, no poden fer res, perquè si fan alguna cosa, te'ls emportes pel davant en els tribunals superiors. Si arribessis al Suprem o al Constitucional, passaries a Europa i a Europa guanyes. Llavors, estàs sempre en aquesta cosa, però has d'estar tranquil i segur del que fas. Una altra cosa és que fereixis l'humor o que calumniïs algú sense raó. És a dir, jo no puc dir-te tu ets tal cosa perquè tu has matat a no sé qui. I això és mentida, t'estic fent t'estic ferint l'honor, evidentment, t'estic atacant l'honor perquè és una mentida, llavors tu t'has de poder defensar sobre les mentides que es diuen. Ara, l'opinió de dir, vostè, faig un poema, que és el que feia jo, un verset, un versot, una rima tonta sobre un personatge públic, saps? Jo puc explicar, o jo puc dir una cosa que sigui indirecta o alegrar-me o entristir-me sobre un fet, saps? L'última amenaça que vaig tenir va ser, es va morir un senyor al qui jo ja havia atacat i tret els draps bruts quan era viu i va i es mora. I llavors vaig fer un comentari i aleshores el govern d'Aragó se'm va tirar al damunt dient-me que em portarien als tribunals. Jo vaig dir, si em porteu als tribunals, us denunciaré per prevaricació, perquè sabeu que no ho podeu fer, perquè és llibertat d'expressió i a més, la vida és així, vull dir. I aquest senyor ja havia atacat molt els catalans. Lo de Sixena va dependre d'ell, aleshores jo vaig contraatacar directament, sí. Seguint una mica aquesta via, consideres que la política i també la societat condicionen, en certa manera, la cultura i les seves expressions artístiques i culturals, com seria, per exemple, el teatre? Moltíssim. Estem en una època on, parlant d'aquella època que parlàvem dels anys, des que mor Franco el 75 fins als primers ajuntaments democràtics, els primers anys, fins als 85, hi havia molta creació. Va ser els anys on la cubana, el tricicle, de Goll de Gom, la Fura dels Baus, els comedians giraven
per tot arreu, diguem-ne, sense problemes, on es deien coses i bajanades que eren superdivertides i, bueno, el tricicle no deia gaires coses, però que es podien fer moltes coses sense gaire por. Aquell moment ara és molt difícil, perquè ara la política programa tots els teatres oficials. Hi ha molts teatres oficials i són els màxims programadors del país. Què passa? Que això condiciona tot el que has de fer. Llavors es van a fer, sobretot clàssics, perquè no molestes a ningú, coses que parlin sobre la transcendència de no sé què, d'un fet que ha passat i tal, però passant per sobre, coses que siguin inofensives, humor blanc i coses inofensives sobretot, musicals. Esclar, estem en una època dels musicals, que són còpies de tot el que es fa a Hollywood, Broadway i a Londres i d'algun altre lloc. Però, clar, el musical és fantàstic, no? És inofensiu, la majoria de vegades. Aleshores, hosti, aquestes coses són com a tristes, perquè jo me'n recordo d'haver vingut a Barcelona en èpoques a veure programacions de companyies que venien d'arreu del món. A la sala Villarroel feien no sé què, els Pigeon Drop, els no sé qui, tal, hosti, que guapos, gent que havien passat pel grec, de companyies internacionals, a la temporada següent ja els tenies a Barcelona i els podies anar a veure, tal, perquè el grec quedava una miqueta acotat els dies que hi estaven, o el dia que actuaven, i després desapareixien, en canvi els podies tornar a veure. La majoria de teatres a Barcelona ara pertanyen a productores, els grans teatres, diguem, i aleshores, esclar, aquestes productores fan els espectacles que elles consideren que està molt bé, és perfecte, però clar, perds una altra part, per exemple, de la part del que són les companyies de creació. Saps? Abans hi havia moltes companyies de creació, ara molta gent venen a Barcelona si la productora fa la seva creació, la seva producció, agafa aquest actor, aquest actor i tal, però no és una companyia que funcioni habitualment, conjuntament, diguem-ne, com a nucli creatiu d'arts escèniques, no? N'hi ha poques. La dansa és terrible perquè jo penso que està patint moltíssim i és una pena. Sí, potser no es dona tanta visibilitat o d'impuls. Sí, ja es fa la broma, diguem-ne, que on t'actues? Dic, doncs actuo de cambrer al bar de la cantonada, no? Els actors. I doncs en dansa, imagina't, és terrible. S'aguanta una miqueta més l'infantil perquè amb això de que les escoles han d'anar a veure arts escèniques gairebé per programar-hi, no? Però és molt trist com està la cosa. Sempre estàs a l'espera de veure si ve una època millor on els ajuntaments i els teatres municipals, que és on fas les gires i on te pots recuperar, sempre seria desitjable a Barcelona, però on hi hagi uns equips de programació que puguin variar cada 3 anys, per exemple, com es fa a França, com es feia a França, ara mateix estan patint molt a França també, que és que tu tens un programa a presentar de programació, se't dona la concessió durant 3 anys d'aquell teatre i aleshores, doncs, moltes companyies eren programadors de teatre i compartien les programacions amb altres companyies, no? I això es feia unes gires impressionants, molt ben parides. I el teatre aquí, els teatres municipals haurien de funcionar com les biblioteques, és a dir, no dependre del color polític de l'Ajuntament, sinó que haurien de dependre d'unes programacions, tal com t'estic dient, no? I aquestes programacions es podrien dur a terme, doncs, entrant en contacte, evidentment amb les productores també, però sobretot pel criteri d'un equip de programació que digués, ostres, aquest espectacle és de molt bona qualitat, aquest tal i aquest tal, i fer programacions normals. Jo vaig de gira a molts llocs que tenen teatres fantàstics i que programen una obra de teatre cada mes, cada 2 mesos.
de coses moltes vegades amateurs. Quan podrien tenir tots els dies ocupats? Un teatre hauria d'estar obert cada dia. Sí. Cada dia, de dilluns a dijous, per fer programació, diguem-ne, per fer assajos de les companyies de teatre amateur, per fer de companyies que puguis fer residències, professionals que vinguin a fer residències, assajant, etc, la coral, l'orquestreta o la banda municipal, el que sigui, els dies d'assajos. Llavors, divendres, dissabte i diumenge s'han de dedicar al professional, no? El divendres, doncs, posa pel cas que fessis dansa, els dissabtes teatre per adults i els diumenges al matí, per exemple, fas una matinal d'infantil i a la tarda vespre pots fer també teatre infantil o pots fer concert, no? Utilitzar-lo com a auditori. I això cada setmana. Cada setmana. Què vol dir que un cop cada 2 mesos... Vaig anar a un teatre, que no diré el nom per respecte perquè fan el que poden, però que em diuen, m'ensenyen una sala brutal, impressionant, i em diuen aquí fem teatre un cop l'any. I tu els dius, hosti, que bé, no? I per dins està pensant, mare de Déu, teatre un cop l'any. Els Pastorets, que està molt bé, però tens un teatre. Un teatre s'ha d'utilitzar, ha de ser habitualment. I tu llavors, si totes les companyies, imagina't, jo vaig fer el càlcul perquè he fet un estudi i quan estava al Consell de la República com a representant a l'Assemblea de Representants del Consell de la República, vaig fer un projecte que va entrar dintre d'una moció que s'havia de presentar en els drets humans, justament, que és els drets humans reconeixen la cultura com un dret universal. Tota persona té dret a la cultura, d'acord. Vam fer-ne un que era tota persona ha de tenir dret a l'accés a la cultura. Perquè una cosa és que hi hagi cultura i que tinguis una cultura, però fer pa amb tomàquet és cultura, perquè ho hem après. Has après una tècnica i la passaràs als teus fills, no? És cultura. Però l'accés a la cultura no està a l'abast de tothom. Per tant, el dret a l'accés a la cultura obligaria totes les administracions del món a donar accés a la cultura. Arts escèniques, pintura, escultura, dansa, tot el que et puguis imaginar, no? Pintura, en fi, tot. Llavors vam fer aquesta... I l'estudi que vaig fer va estar basat en el que estava passant aquí, és a dir, com funcionaven les arts escèniques a l'estat espanyol i com haurien de funcionar en una futura república catalana. I vaig fer un estudi molt xulo on explicava què estava passant. I, bueno, està fet, el tinc. El que passa que on el presentes, saps? Ja els hi va bé tenir uns polítics que fan de tècnic de programació o que tenen un tècnic de programació que els obeeix amb ells i diuen no, amb aquest no el portes. És a dir, jo ja com es diu, de l'àrea metropolitana de Barcelona actuo poquíssim. Actuo poquíssim. Per què? Perquè són tots ajuntaments d'un cert color que no em poden ni veure. No em poden ni veure, saps? Depèn de quins colors. Fa anys que no actuo al Prat de Llobregat, fa anys que no actuo a Cornellà, a Sant Joan Despí, alguna vegada a Sant Cugat he actuat, perquè és un altre color, però a Badalona, quan actuo amb alguna cosa paral·lela, amb alguna presentació de premis en una discoteca o en algun lloc, però no actues en els teatres oficials. Per què? Ui, no, aquest no, és que aquest imita el rei, se n'en fot. Ui, és que aquest ens ha atacat, ens ha fotut canya. No, jo hauria de poder actuar a tot arreu. És a dir, les biblioteques tenen un munt de llibres de tots els colors i la biblioteca obre de dilluns a dissabte al dematí, em sembla que és el dissabte al dematí, encara obren, tot l'any. Hi hagi els verds, hi hagi els blaus, hi hagi els liles, hi hagi els taronges, hi hagi qui hi hagi, de color polític, el que sigui. Obre sempre. A més a més, hi ha una professional o un professional que és el bibliotecoeconomista, que es dedica a posar els llibres que estan de consulta i no sé què, i tenir-los ordenats i tal.
Ningú li diu el que ha de posar i el que no ha de posar. T'imagines que les biblioteques funcionessin amb censura, com passa en el món de les arts escèniques? És terrible. Doncs això passa a les arts escèniques a Catalunya actualment. I a Espanya, moltes vegades. Has de pensar que jo porto obres a Espanya que jo no signo com a director. Per què creus que no les acceptarien? Perquè si sapiguessin qui sóc i de qui me n'en foto, jo sóc un bufó, i aleshores els bufons ens en fotem del poder. Doncs llavors no les portarien. Llavors el meu nom sempre està escrit petitet, i ja els dic a les companyies, no poseu el meu nom perquè si no treballareu. I el que interessa és treballar, saps? Sí. Però la vida és així. Sí. El fet d'haver interpretat el rei Joan Carles durant tant de temps és quelcom que et segueix acompanyant o... Sí. Home, porto ara amb el rei, que surti el rei, clar, l'audiència irreal. He fet els bufons del regne, la família irreal, Abdicao i 50 anys de democràcia. Els bufons del rei m'han fet... i protocol per camaleons. 6 obres porto amb el rei, on el rei surt, és prota. Sí. 6 obres, si m'arriben a dir l'any 2002, un dia ho dèiem amb el Tortell Poltrona, estàvem maquillant-nos en un acte a Montjuïc, estàvem maquillant-nos un al costat de l'altre i xerrant, i em diu el Tortell, Toni, saps que estem fent exactament el mateix? Jo em disfresso del meu pallasso i tu et disfresses del teu, jo m'estava maquillant de rei. Vull dir que el rei és, si m'ho arriben a dir, clar, fa 2002, 23 anys. 23 anys que faig el rei. Tu diries que és el teu personatge de la teva carrera? Bueno, és el personatge, diguem-ne, que més... Imagina't, 6 espectacles dels 50 i pico que he fet, i entre els que he dirigit i els que he actuat, 50 i pico, sí. Doncs, esclar, 6 és molt. Amb un personatge que encara va marcant... que encara és una mena com de... Saps què passa? Com vaig començar-lo a fer, ja s'havia fet el Fuentes, el Manel Fuentes, imitava la veu amb una banda, però no anava disfressat. I posava veu a imatges, al Cròniques Marcianes, a imatges que sortien. Però jo vaig sortir disfressat. I, clar, des del primer dia ja va ser una mena de bomba de rellotgeria. Ja hi va haver censura, ja hi va haver intents de no sé què, de no sé quantos, i era com una mena de morbo. I esclar, això a mi em va despertar els instints més bufoners. Recuperant una mica, perquè m'estàs parlant de tot això del rei, si vols parlem una mica dels teus orígens com a actor, com vas començar. No sé si tens antecedents a la família, algun familiar que ho hagués fet abans, perquè també és curiós acabar dedicant-se a l'humor. Sí, és curiós això. Els meus avis havien fet, no tots, els avis materns havien fet teatre aficionat, només aficionat. L'avi Salvador, l'avi matern, havia format part a la seva joventut d'una associació, una societat vilanovina, que es deia la Grècia Groga, que era una societat que es dedicaven bàsicament a les activitats de carnaval i durant tot l'any a la broma. O sigui, es dedicaven a fer bromes molt bèsties, però molt divertides, saps? Tonteries que van passar a ser llegendàries a Vilanova. Te n'explico una molt tonta, Se n'anaven tots al cinema. Clar, el cinema era la cosa més habitual, el cinema i el teatre era el més habitual per l'entreteniment els caps de setmana i els balls de saló, diguem, Però se n'anaven tots, ja havien pactat com fer-ho, se n'anaven tots i feien cua a la guixeta del cinema abans que obrís. I tenies 50 o 75 persones, els socis i les dones i tots, i les sòcies, tots fent cua. Clar, els següents anaven a primera hora, es posaven. El següent ja estava a partir del 75 cap allà. Clar, la cua era enorme. Per un cinema aquí que hi havia 1.200 localitats, imagina. Doncs, en el primer, que estava a la guixeta, comprava
totes les entrades. 75 entrades fins al número 75 o 76 que eren, o 67, que fos, no? Comprava totes. Es feien un senyal i de cop feien un senyal i marxaven tots cap a dintre a la sala, saps? Llavors tenies al mig de la Rambla una persona fent cua que continuava fins a les 1.000 i pico de persones que volien entrar al teatre, però que no tenien entrada. Clar, desapareixien 50 o els que fossin i es quedava algú fent i veies una cua al mig de la Rambla per no anar enlloc. I aleshores, corrents, tothom se'n anava a la guixeta, els que estaven allà, tothom feien una corredissa amb una aglomeració, discussions, no sé què, la gent es barallaven perquè jo anava primer, jo anava segon, no, perquè he corregut més. És molt absurd, però clar, això va crear una manera de fer molt vilanovina, a Vilanova i la Geltrú, que ens ha marcat molt a tots, el de la Grècia groga, i després hi havia moltes més bromes, moltes més bromes. Un any, per exemple, el governador civil prohibeix que es facin els programes demà en català. Programes demà de carnaval, en català. Vale. El van fer tot en anglès. Tu sabies l'hora, comparses, és intraduïble, comparses, tal, ball de mantons, saps? Sí. Feies tot el mateix i totes les explicacions de la cosa, etc., tot en anglès. Tant feia perquè tu ja sabies el que hi hauria, no? En anglès. Saltant-se la llei, però l'hem complert. Clar, no s'ha fet en català. Exacte, no està fet en català. Doncs això, coses d'aquestes. I després, el meu pare era molt cunyero també, molt de la broma, el meu avi matern, que era més seriós, tot i que el meu avi patern, volia dir, era més seriós, però quan era petit van passar uns saltimbanquis per Vilanova, un circ petitet per Vilanova, i el meu besavi, van haver d'anar a buscar-lo perquè ja estaven arribant quasi a la sortida de Vilanova i ell anava al darrere dels... I el van haver d'anar a buscar, devia tenir 5 o 6 anys, imagina't. I després surto jo. Vull dir, jo d'una família, per una banda, de pagesos i criadors de galls i gallines, i per l'altra banda, una família d'escorxadors de gallines. O sigui, era un cercle viciós. El món dels pollastres és el meu. I res, i jo molt, sempre a classe era molt de la conya, sempre era el gracioset. I sempre m'apuntava totes les coses que s'havia de sortir a l'escenari i em fascinaven. I mira, vaig començar això. Jo als 15 anys ja vaig entrar en un grup de teatre amateur, i als 18 anys ja vaig entrar a l'Institut del Teatre, als 17, mentre feia cou, ja venia a Barcelona 3 dies a la setmana a fer classes, a prendre classes de mim, de gest, i a l'Institut del Teatre ja vaig entrar i vaig començar a treballar en una companyia directament. I després vaig acabar el primer any d'Institut del Teatre, vaig tenir un impàs perquè havia d'anar a la mili. Vaig anar 3 dies de mili i em van enviar cap a l'Hospital Gómez Ulla a Madrid, 5ª planta, psiquiatria, perquè els hi vaig muntar un paper i em van dir que jo no servia per allò, per fer la mili. I vaig dir, doncs bueno, teniu raó. No em vaig a fer teatre, que és el meu. No els hi vaig dir així. Em van declarar inútil total. I total. Vaig entrar amb la companyia l'Estaquirot a fer una gira a Iugoslàvia, vaig entrar amb la Trinca a fer tota la gira del Nou de Trinca Festa Major, a fer d'animació, i al setembre m'anava cap a París, a l'Escola Internacional de Teatre Jacques Lecoq. I allà vaig quedar-me, anava per 2 anys i em vaig quedar 11 anys en total a França, vivint, muntant companyia allà i treballant per una altra companyia i muntant companyia a França. I llavors girant ja per tot el món, vam fer 31 països, em sembla que vam fer, 31 estats diferents, sí. Déu-n'hi-do. Sí, un animal. També uns inicis intensos. Sí, i després ja al cap d'11 anys vaig tornar cap aquí, vam estar en aquella època amb el meu agent a la Vila Olímpica muntant les animacions que es produïen dins de la Vila Olímpica
olímpics i paralímpics, actuàvem pels atletes, de fet. Però abans, cada vacances que jo venia, l'any 86, ja vaig començar a dirigir coses. Quan venia de vacances, el Nadal o quan sigui, els dies que tenia, doncs començava a dirigir coses. Quan tornava, els donava deures i quan tornava al cap de... quan podia, tornava a redirigir la cosa, els anava veient cap aquí, veient cap allà, i vaig començar a fer direcció. I aleshores, i també escriure. I vas fent una miqueta, saltant d'aquí cap allà, una miqueta de tot, de productor, director, autor i actor. I he tocat tots els àmbits. I després ja vaig començar a fer els monòlegs meus, l'Ombra, l'any 94, i ja no he parat fins ara. Què és el que més has gaudit en tota la teva carrera professional fins ara? Home, a mi m'agrada estar a l'escenari. Però quan escric és una altra cosa. És una intensitat diferent, perquè jo em poso la pell dels personatges que estic escrivint, pensant a vegades en els actors, i també és un repte molt xulo, fins que no ho veus estrenat, no? I després, dirigint, és un altre rotllo, que és molt xulo. Com a actor, consideres que ha anat canviant una mica la línia o el sector teatral a dia d'avui? I quin és el consell que donaries als joves actors que estan iniciant la seva carrera? Què és el més important que ha de tenir un actor, un bon actor? Hòstia, és complicada la pregunta, eh? Mira, ha canviat molt el món. Des que existeix, sobretot, el món de la pantalleta, és a dir, estic parlant de fa, no sé com va sortir això, fa 15 anys, més o menys, ha canviat molt tot. I des del que tenim opció a totes les televisions, és que el món de la televisió, de l'audiovisual, ha passat de que teníem Televisió Espanyola, dues cadenes i TV3, ara, que són centenars, si estàs en algunes plataformes, tens centenars de canals, tot ha canviat molt. Molt en un sentit, és a dir, i que lligo amb la segona part de la pregunta, amb quin consell donaria? Jo no dono consells perquè ja prou feina tinc jo amb aconsellar-me a mi mateix, però si t'explico a causa de què et diré el següent. He fet masterclass per gent de teatre i cursos, o he participat durant cursos, he anat a donar classe també a la meva escola, i llavors encara no havia arribat al fenomen. Però moltes vegades la pregunta dels alumnes, quan fas el torn de preguntes del que volen saber, et pregunten què haig de ser per ser famós. I això és terrible. Sí. És terrible, perquè per ser famós agafo, em despullo ara mateix, surto aquí al mig del Passeig de Gràcia i demà surto a tots els diaris. O l'alies a internet i seré notícia, no? No és la pregunta adequada. No existeix aquesta pregunta. La pregunta és què haig de ser per ser bo, per ser excel·lent, que buscar l'excel·lència. I per això només hi ha 3 fórmules. Treballar molt i treballar molt. I això vol dir observar el món, ser creatiu, perquè ser intèrpret és una altra cosa. A vegades posen escola d'interpretació. Vol dir que tu no crees res, vol dir que tu agafes un text, te l'aprens, et diuen com fas el personatge, et deixes manipular i surts. Hi ha molt bons intèrprets. Una altra cosa és ser actor creador, o persona de teatre involucrada en la creació. El que jo en dic formar part de l'art, de l'artista. Artista és tot aquell que transposa, a partir de l'observació, transposa la realitat per explicar-la a la seva manera. No? És això l'artista. És a dir, transmutes una realitat, una observació d'una situació real, la transposes per reduir-la a 1 hora i mitja de temps, 2 hores de temps, tot allò que has viscut durant mesos, d'aquell món que has observat, explicar-ne l'essència
i explicar-la d'una altra manera que no l'explicaries a la realitat. Perquè si no el que estaries fent és fer un documental. Sobre la realitat fas un documental. Què és art? Art és, en el món de l'audiovisual, en el món de la creació artística, és veure el Robert De Niro fent Toro Salvaje o el Marlon Brando fent El Padrino. Això és art. Això és un actor que ha entès aquell text que ha llegit, que ha estudiat, entendre el personatge amb complicitat plena amb el director i que acaba fent una creació que fas, ostres, saps? On l'actor desapareix i veus un personatge. El personatge viu. Sempre poso l'exemple en l'audiovisual, a la tele, per exemple, de veure un actor que sempre fa el mateix o veure el Peter Falk fent de Colombo, on dius, quin personatge, quina delícia. Perdoni, però jo m'imagino que... Saps? Allò és una creació que és tan sucosa, és tan... que a mi em fa delir. Quan el veig, dic, oh, que bé. Saps? En canvi, veus actors que sempre fan el mateix paper. El mateix, sí. Fan d'ells aprenent-se un paper i dient-lo. No aporten res de nou, no? Molt bé, A vegades és estupendo, però dius, oh, hosti, tu quan veus una creació és molt bèstia. I llavors falta això. Llavors, clar, els actors joves, les actrius joves, moltes vegades, i ara hi ha un talent impressionant, ara hi ha un talent que és brutal i a mi m'agrada veure'ls quan s'esforcen en aquesta transposició. Això és l'art, la transposició aquesta, el treball de transposició, això és l'art. Que no es deixen emportar per maneres de fer, saps? Que no són imitacions d'allò que fa un actor a un altre actor famós o el que sigui, i que busquen el treball, la feina, que canten bé, que ho fan bé, que s'esforcen, i n'hi ha molts. I no sé si m'enrotllo massa. Bueno, no, buscar en aquell personatge o aquell paper que et toca fer, quina és la teva versió d'això. No imitar, sinó trobar la teva pròpia essència, potser. Molt bona pregunta. Esclar, si jo fes el Papa Ratzinger, per dir-te alguna manera, jo en el món de la imitació, que és el més exagerat, a la imitació, clar, estic exagerant moltíssim. Si jo fes el Papa Ratzinger tal com ell seria, tal com ell era, seria molt avorrit. Seria molt avorrit. Perquè una persona que era molt intel·lectual, una persona que reflexionava molt quan ell estava... Era un intel·lectual, realment, un acadèmic gairebé, en la teologia i tot. Un home que sabia molt. Què vam decidir amb l'Andreu, que va ser el primer que el vaig fer? Li vaig dir, Andreu, me l'he estat mirant i no té gaire cosa, però tenim una cosa a favor. Té una imatge que em recorda a dos personatges. Un, Palpatine, de la Guerra de les Galàxies, el Sith, el d'allò, i em recorda moltíssim, en aspecte, el Luis de Funès. Luis de Funès, Les aventures de Rabí Jacob, l'actor francès, el gendarme Saint-Tropez. A mi em recordava molt amb ell, i li vaig dir, si et sembla posaré la cara així de malvat, però em comportaré com el Luis de Funès. Saps? Molt histèric, que no és així el papa. El papa Ratzinger no era així. El vaig fer així i va ser la bomba. Saps? Per què? Perquè no sabies mai per on et sortiria. Super nerviós, super histèric, super no sé què, super agut, saps? I això s'agradava moltíssim. Aleshores, què fas? Fas una transposició d'una realitat. La transposes a la teva manera, en fas la creació. El rei, el mateix. Jo faig aquesta mena de personatge una mica bobo, que ell ja s'hi comporta una mica, campatxano exagerat, i llavors amb l'agudesa mental que li fa dir unes bajanades i unes animalades i unes veritats com un temple, saps? I aleshores això són coses que
saltes el políticament correcte, no? Sí. Vas més enllà. I aquesta és l'altra. Després hi ha altres personatges doncs, que busques això, busques la creació a darrere, no? Com veus la Catalunya d'avui i com la veus en un futur? Ara mateix, després d'aquests 8 anys de caiguda lliure després de l'1 d'octubre, de caiguda lliure bàsicament pels incompliments i les traïcions de tots els que sabem que no van complir. Veig a la gent cada cop més emprenyada. Això es nota als llocs. Hi ha hagut un període molt bèstia que ha durat potser 5 o 6 anys de molt de desànim total, de molta caiguda lliure en el desànim, que també ha fet créixer molta ràbia. Veig que la gent hi és, continuen sent-hi, això que diuen que ja s'ha acabat el procés i això és mentida, això ho diuen els que estan interessats en que no se'n parli, és a dir, el món que tots sabem dels que ara governen, i de bona part de l'oposició que els hi va anar molt bé de que no tirés endavant el procés perquè podien rebre de debò, que són els 2 grans partits de l'oposició. Estic parlant d'Esquerra i de Junts, bàsicament. Per això crec que pujarà Aliança Catalana, crec que pujarà moltíssim, que serà que tothom s'interessa en dir que és ultradreta i tal, penso que anar a la lleugera amb això és absurd, que hi ha una part jo en diria més que de racisme, diria que hi ha una part, diguem-ne, de descontent de veure que no s'apliquen polítiques migratòries semblants a les d'altres països, que hi ha una desídia en política migratòria, i això us ho vaig passar a França entre el 82 i el 93, que ja passava, després de l'última guerra, que era la d'Algèria. L'estat francès va rebre un munt de migració d'aquests països, diguem-ne, del nord d'Àfrica, i així estan ara. Aquí ens hi trobarem molt aviat, perquè aquí tenim també tots els moviments migratoris d'Amèrica del Sud. La migració sempre ha existit. L'ésser humà des de fa 10.000 anys vam començar a ser sedentaris i a protegir el nostre terrenet perquè acabava de néixer l'agricultura i la ramaderia i la necessitat d'estar-nos en un sol lloc, però els moviments migratoris sempre hi han estat. Què passava fa 10.000 anys? Que fa 10.000 anys a tota la humanitat devíem ser 1 milió de persones, a tota la Terra, o 2, o 10. Ara som 8.000 milions d'éssers humans que necessiten alimentar-se cada dia. I tenen unes necessitats de progressar, de sortir-se'n. Què està passant? Que si no es posen... Jo detesto que es diguin són il·legals. No existeixen persones il·legals. Les persones són éssers humans i s'han de respectar tots, sempre. Què està passant? Són persones en situació irregular, és a dir, que necessiten regularitzar la seva situació. Una altra cosa és el que se'ls exigeix. No pot ser que hi hagi moviments migratoris que acabin variant, que acabin modificant el lloc on arriben. És a dir, els moviments migratoris han de ser sempre, jo penso, dosificats, han de ser regularitzats, mai millor dit, i de cap manera es pot tolerar la vulneració d'un dret fonamental, que és el lloc on tu has nascut, tu has de poder-hi viure. He sigut família d'acollida, pare d'acollida,
amb una nena i un nen dels saharauis. La nena va estar 3 estius a casa, o sigui, 6 mesos, 2 mesos, i el nen 4, 8 mesos. 8, o sigui, 2 i 2, el seu germà. I aquests nens, la nena, el primer any que va venir, li vaig dir, ostres, t'imagines tota la teva família banyant-se a la piscina? Perquè li encantava la piscina, estava tot el dia dins la piscina. Van aprendre a nedar amb un plis-plas, sense saber-ne, van aprendre a nedar, que era gust. I em va dir, ostres, sí, ja m'ho imagino, va aprendre a parlar el català. Al cap dels 2 primers mesos que va estar amb nosaltres, al final cantava el sol solet, o sigui que esponges autèntiques. I després, al cap d'una estona, em diu, no, Toni, saps què m'agradaria? Tenir aquesta piscina a casa meva. Dius, hòstia, clar, per nosaltres aquí és el paradís. No, ells voldrien tenir el paradís a casa seva. I després es produeix aquest raonament que dius, no, la qüestió no ha de ser mai per què venen aquí. Ja ho sabem per què venen aquí. Perquè troben millors condicions de vida. Per què marxaven els nostres besavis, els nostres avis d'un lloc a un altre, del camp a la ciutat, per trobar noves condicions de vida. Per què marxava la gent a la guerra civil, després de la guerra civil? Marxaven perquè aquí els perseguirien. Per què marxen? Per lo mateix. Marxen perquè tenen gana, marxen perquè són perseguits políticament, religiosament, marxen perquè les condicions de vida són insuportables per moltes dones als països musulmans, marxen perquè no pots tenir la teva ideologia, la que voldries, marxen per manca de llibertat, marxen... Per què marxen, és la pregunta. Doncs anem allà, ajudem-los a canviar allà. Per què marxa una persona de la República Democràtica del Congo i travessa tota Àfrica i el Sàhara, s'embarca i es mor al Mediterrani? Per què marxa? Perquè allà hi ha una banda de dictadors, hi ha unes elits que treballen per Estats Units, per Canadà, per Bèlgica, per França, per Anglaterra, per Espanya. Hi ha unes elits que nosaltres mantenim, que aquests estats mantenen allà i que els exploten. Llavors, el que s'ha de fer, el que s'hauria de fer en un món ideal, si jo fos un mag, el que faria és que aquesta gent puguin viure a casa seva. Són països rics. Llavors, esclar, dius, per què venen? Venen pels mateixos motius que jo marxaria. Si jo visqués amb aquest, clar que venen. Venen perquè aquí, com a mínim, són tractats, entre cometes, com a persones. Entre cometes. Llavors venen, clar que venen. El que hem de fer és acusar aquests governs del que estan fent amb la seva població. I això és una vulneració de dret. No sé com se li diu. És a dir, el dret a no poder viure a la terra a la que has nascut en condicions humanes favorables, això no sé a quin dret s'està vulnerant, però hi ha un dret vulnerat. És el dret a no haver de marxar del teu país, no? Doncs amb aquesta última pregunta acabem. Moltes gràcies. Gràcies, Toni, per el teu temps i esperem aviat que aquest nou projecte del Bar Loco Loco Paralelo pugui obrir-se aviat i ens podries definir amb una única frase el que serà? Doncs mira, serà un lloc molt petitet amb moltes funcions, perquè volem que sigui, en primer lloc, un lloc de trobada dels artistes al paral·lel, un lloc de trobada de la gent amb els artistes al paral·lel. Volem que sigui el primer, d'aquí un anyet, a veure si ho tenim a punt, l'embrió del Museu del Paral·lel, perquè el bar pertany al Paco Pàmies, i el Paco Pàmies va ser, entre moltes altres coses, mànager del Paco Morán, i és un gran aglutinador de la gent del paral·lel, des d'Alemanya fins al Joan Pere, fins a molts altres artistes vius i dels que ja no hi són, i té una quantitat de material guardat del món del paral·lel
des de pòsters, fotografies, gravacions, dedicatòries, fotos dedicades, figurinisme de teatre, del món del music hall, del món del cabaret. I llavors aquí voldria ser un embrió del que hauria de ser quan trobem un lloc més gran. Però volem començar-la aquí. I després ser un lloc també on puguin venir a sopar en condicions, amb un preu molt popular, els artistes quan acabin les funcions de teatre, que moltes vegades han d'anar a petar amb un McDonald's, han d'anar a petar amb un altre lloc. Bueno, Toni, doncs moltes gràcies i esperem amb il·lusió l'obertura del bar Loco Loco Paralelo i a seguir endavant amb els projectes de Salvem el Paral·lel. Exacte, és veritat, sí. Amb la Fundació ASICAC vam crear vam trobar necessari que es fes l'associació Salvem el Paral·lel. Per què? Perquè el Paral·lel ha passat de tenir 85 espais on es feia teatre a els que hi ha ara. Sí, exacte. I llavors vam dir, ostres, necessitem tenir un lloc, una associació que mirem pel paral·lel, que mirem d'aconseguir, de preservar, de restaurar llocs on s'havia fet teatre i de trobar-ne potser de nous, ja ho veurem. Per tant, sí, en això estem. I així continuarem. I així continuarem, sí. Doncs moltes gràcies i ens veiem aviat. Doncs ens veiem aviat.